Hola, bona tarda. Estem a l'Entre Cavallets. Avui parlarem amb la Gemma Brut, que ha participat a l'exposició col·lectiva Els nostres cossos, amb 3 obres amb diferents il·lustracions que, Hola, Gemma, com estàs? Hola. Ella explicarà millor. Em vaig presentar realment en aquest concurs, que em va sobtar bastant que m'agafessin i va ser superguai. I vaig presentar les obres... em vaig presentar més de les que estan exposades, però van haver-hi problemes, que no passa absolutament res. I les que vaig seleccionar són les que jo considero que expliquen millor tota la meva obra, perquè, no sé si ho heu vist o si no, jo dibuixo peres i tot va relacionat amb una dinàmica que vaig fer amb la meva psicòloga. I llavors, a partir d'aquí que em va preguntar amb quin objecte em definia, em vaig definir amb una pera i com que sempre m'ha costat moltíssim expressar-me, doncs vaig començar a dibuixar tot el que sentia amb peres. Em vaig començar com a alliberar de tot el que pensava a través d'aquests dibuixos i les meves amigues, que els anava explicant, perquè elles estaven preocupades de com m'anava la teràpia, si m'estava funcionant, si no, els vaig comentar això dels dibuixos i em van animar que ho comencés a publicar i fer visible tot aquest treball. I això, a partir d'aquesta teràpia, vaig començar a dibuixar aquestes peres i van relacionades també amb el que estem vivint moltes de nosaltres en el dia a dia. Jo ho enfoco més cap al trastorn alimentari, però moltes coses es poden relacionar també amb qualsevol altra persona. De fet, m'he trobat amigues que m'han dit, ostres, jo no sabia que tu t'estava passant això i que tu estaves patint d'aquest trastorn, però jo, amb una altra manera, amb una altra perspectiva, també m'hi sento relacionada. I això va ser guai perquè realment pots anar més enllà i pots arribar a més gent que està patint el mateix i tenen com preocupacions diferents. No sé, va ser guai. I arrel d'això ja porto com unes 200 peres dibuixades, sí, i unes publicades 150. Déu-n'hi-do, són un muntó. Sí, clar, vaig fent, no és el meu dia a dia, és com un diari. Vale, és un diari. O sigui, cada dia fas un dibuix? No cada dia, però sí que quan passa alguna cosa significatiu o alguna cosa que penso, ostres, això és important o té importància per mi, doncs sempre faig com una pera i un text al respecte que acompanyen aquestes peres, perquè si no potser no tenen massa sentit per a altra gent. Ja, com costa identificar coses, no? Vull dir que és algo molt personal i potser necessita del text per... Exacte. I per exemple... Exacte. Perdona, que et talli, no em volia tallar. No. No, però, per exemple, ara tinc curiositat per saber com és el procés, no? O sigui, tu et passa alguna cosa i llavors ja directament tens la imatge de com vols que sigui aquell dibuix o... No, normalment... primer em passa la situació i penso, ostres, això és important, ho haig de reflectir d'alguna manera i a partir de quan començo a escriure, en recordar-me'n, perquè potser estic en el tren o potser estic, jo què sé, de camí a casa, i és quan em ve això en el cap, de m'ha passat això, m'ha semblat curiós o qualsevol cosa, crec que seria guai dibuixar-ho i quan ho estic apuntant normalment em ve la imatge al cap. Si no, passen alguns dies i passa alguna cosa similar, perquè moltes vegades moltes d'aquestes accions se'n repeteixen a la nostra vida i llavors em ve una imatge més clara. I a vegades també m'ha passat de dibuixar-ho i no veure-ho clar i haver de buscar un altre camí. Ja, entenc. I quan portes fent les peres? Quant de temps portes en aquest procés? Porto 2 anys cap als 3. Uau. Sí. Vaig començar el 2018, quan vaig tornar, jo estava vivint a Londres i ja vaig haver de tornar perquè ho estava passant molt malament i per fi vaig demanar ajuda, que a vegades ens costa moltíssim demanar ajuda, però ho vaig aconseguir i arrel d'això vaig començar tot. Déu-n'hi-do. Però tu ja t'hi dedicaves a la il·lustració o no? O sigui, és com un plus. Sempre ha sigut un hobby.
Vale. com un plus. I a donar a conèixer la meva obra ha sigut aquest últim any. Sobretot amb el confinament, de què faig, no? També va ser com, ostres, tinc una rutina, em costa molt trencar les rutines, el confinament em va fer trencar la rutina completament, van començar a entrar 1000 angoixes i 1000 pensaments i que vaig haver de deixar anar, no? I al tenir tant temps, doncs això va també com ajudar-me a fer ja el petit salt i dir, vinga, va, dona a conèixer el que estàs fent. I va ser com va començar tot més en sèrio, per dir-ho d'alguna manera. I quin és el feedback que has rebut? Si has rebut feedback després d'haver-ho publicat i a redes o per xarxes? Bueno, poca cosa, realment. Però sempre ha estat guai. Vaig fer una exposició en un centre cívic a Trinitat Vella i va venir gent del barri i va ser molt guai, no? Tenir allà gent que em digués, ostres, la meva filla també ho ha patit, molts ànims, no? Està molt guai tot el treball que estàs fent, no? I el treball que estàs fent el dia a dia, perquè això és cada dia, no? Que estem... Clar. Així, doncs, no sé, va ser guai el reforç positiu, no? També el veure que és un tema tabú i que ho estem com... Bueno, no fent tant tabú, és que no sé com explicar-me ara, no? Però com intentant normalitzar les coses, que tampoc ho hauríem de normalitzar, no? Però... No, bueno, visibilitzar sí, no? Normalitzar, sí, exacte, potser... Sí, ser capaces de parlar-ne, si més no. Clar. De dir, mira, ens està passant això, que no passa res, i treure'ns estigmes de sobre, també. I ja estic pensant en... Sí, clar, al final l'esperes, vull dir... ets tu passant-te coses, no? Quan et passen coses, però no totes tenen a veure amb el trastorn. Entenc, no? No totes. No, exacte. N'hi ha que també tenen a veure amb la racialització, el nostre dia a dia, no? Que anem atabalades, pensaments que a vegades se'ns acumulen al cap i és com el meu cap està a punt d'explotar, no sé què fer, o situacions també de violència de gènere que deixem passar, no? I que no deixen de ser-ho, però com que està tot tan normalitzat, doncs que no ens n'adonem. I no sé, coses així, o sigui, de tot, realment. Des de coses més simples, des de coses més activistes, per dir-ho d'alguna manera. I no sé, és que clar, hi ha tantes coses realment a parlar, no? Llavors, doncs... I tu has notat el canvi positiu de fer aquest treball amb tu mateixa? Sí, de fet, és una pregunta que em van fer de si l'art com a teràpia realment funciona. Jo crec que sí, perquè a partir de dibuixos em poden fer preguntes que jo potser no seria capaç d'expressar, no? O d'explicar si a través del dibuix no m'ho pregunten. En plan, com és que has dibuixat això? Com és que has pensat en això? No? I arrel d'aquí, doncs, començar a indagar més i a tibar del fil. I soc una persona que em costa moltíssim parlar. Llavors, doncs, a partir d'aquí és com més fàcil que em treguin les coses si haig de dir alguna cosa, no? Ja, i més quan és algo més emocional o més de dins, no? Que hi ha moments que no estem acostumats a compartir les emocions. Exacte. I llavors entra dins com una zona privada que... Sí. I m'ha salvat moltíssim, realment, sí. Que guai, me n'alegro. Sí. I llavors ara tinc com curiositat perquè entenc que tu fas això a nivell com més personal, que òbviament l'estàs compartint i per tant ja és un projecte com amb més cos, però a què et dediques llavors? O sigui, o què estudies? Soc educadora. Actualment estic treballant per una cooperativa i estic en un institut a Torre Baró, a Barcelona, d'auxiliar de conversa. Vale, amb immigrants, no? O sigui, Bueno, amb totes. Vale. Sí, les agafo totes, des de primer d'ESO fins a quart d'ESO. I el que vol l'institut és fomentar el català.
Perquè, clar, hi ha molta gent que ve de família migrant, que no és la seva llengua principal i s'està perdent moltíssim. I les agafo totes. Vull dir, tinc una barbaritat d'alumnat, realment. Sí. I amb els més grans també ho faig en anglès. Que guai. Sí. Bueno, per algun... serà més fàcil. Sí, exacte. Bueno, costa bastant, I en català el que m'està donant molt joc també és de parlar de moltíssimes coses, no? I moltes angoixes que tenen elles. Vull dir que és tota una experiència. Jo crec que per les dos cantons, per mi i també per elles. I és molt guai. I utilitzes coses que tu has utilitzat amb tu mateixa, amb el dibuix, per... He utilitzat potser algun consell que he rebut en teràpies o alguna dinàmica que he fet, tot i que adaptada, perquè, clar, no deixa de ser parla. Per tant, però sí que a vegades amb grups que donen peu a converses com més profundes i pregunten més per tu, no estan més interessades, llavors sí que els dono a conèixer el meu recorregut i el que a mi m'ajuda per expressar-me, perquè m'estic trobant que els hi pregunto coses de què voleu fer o com esteu, i que no em sàpiguen respondre, que em diguin bé, i els digui, és que bé per mi no és una resposta, perquè no m'estàs com deixant entrar, no? I no estàs bé, són les 8 del matí, estem totes adormides, ens ha fet mandra venir aquí, no? Perquè jo m'estic sentint així. Si jo com a professora, no, com a educadora, estic venint en aquesta aula que m'ha fet molta mandra venir, m'ha costat agafar el tren, doncs segurament a tu també, no sé. Bueno, però no... Clar, hi ha la barrera, no... Sí, no estem acostumades. Exacte, no? I trencar una mica això, no? També la dinàmica que tenen elles i donar com noves mirades. Clar, i per elles també, no? Noves estratègies de comunicar-se. Sí, que és superimportant. I de poder detectar què els hi passa, no? I trobar uns elements. Sí, per poder-los ajudar. I creus que, o sigui, com que amb les joves amb les que treballes, no? El tema del trastorn alimentari és una problemàtica heavy? Vull dir, tu detectes, per exemple... És que no t'ho sabria dir perquè no hi ha un estereotip, o sigui... Clar, nosaltres pensem que totes les persones que estan patint un trastorn alimentari o són molt primes o són molt grasses. I no és així. I no és necessari. Exacte. Llavors, doncs, clar, a vegades sí que penso, ostres, aquesta està patint d'algú seguríssim, però és que potser no, potser és que és així per... O tu potser està patint però és una altra cosa, no? Sí, i això també està afectant actualment a l'alimentació, però que si no estàs patint d'aquesta cosa, doncs potser, vull dir, és com... Si no coneixes realment aquesta persona i no coneixes els seus hàbits, jo crec que no ho pots dir. No. Uau. Llavors, vale. Clar, és que... Perquè llavors és superdifícil adonar-te'n, no? Fins que realment no vius amb aquella persona o... Exacte, sí. De fet, jo a la universitat vaig estar amb una noia que era anorèxica també i no ho vam saber al grup d'amics fins al final. O sigui, fins al final de la carrera no ens en vam adonar que estava patint d'un trastorn i va ser quan ens vam començar com a fer més i a viure més coses juntes que vam començar a lligar caps i ell al final a mi m'ho va explicar, però perquè jo també li vaig explicar el meu cas. Llavors, però per físic no ho haguessis dit. Sinó que amb el dia a dia, amb els seus hàbits, ens en vam començar a adonar que hi havia coses de que no quadraven i molts patrons era el que jo també feia. I llavors, doncs, a partir d'aquí i caos. Però sí, és complicat. Jo crec que hi ha molta més gent de les que ens pensem i molta gent que no demana ajuda. I també perquè és normal, no?, això de dir, no, el dilluns començo dieta, o ara ja no menjo sucre, o ara no sé què, i al final, doncs, això pot comportar, que és com vaig començar jo, no? I això al final doncs, va derivar en aquesta patologia, perquè et comences a obsessionar. I és molta gent
que cada dia diu, no, avui he començat una dieta, no, és que no sé què, doncs no comencis dieta i comences a cuidar, no? Que és diferent. Comença a menjar saludable. Sí. Clar, però ja és fort perquè hi ha molta gent, no?, que entén que cuidar-se i menjar saludable és fer dieta, que està molt lligat una cosa amb l'altra. Sí, però clar, el menjar saludable és menjar pasta també, menjar pa, Sí, menjar arròs. Molta gent que fa dieta no és que només és verdura. No? I hi ha moltes coses també a l'escola mateix que t'ensenyen o comentaris que es fan en el menjador. Hi ha 1000 coses que no... O sigui que és com un hàbit, no?, que ho tenim molt per mà però que estem fent molt mal. Jo recordo durant una activitat, em sembla que era ESO, que era comptar calories. Havia de crear un menú d'un dia a partir de calories. Però això era per matemàtiques o...? No, era de ciències, d'algú de... Sí, molt heavy. Clar, jo ara m'hi paro a pensar i dic, però què estaven ensenyant? Quan no hauríem de comptar el valor calòric de l'aliment. Clar, això al final, si ja estàs tractant amb adolescents i que és una època complicada, aquí, en aquesta persona que està patint d'això, l'estàs fulminant. Hòstia. Sí. Buah, que heavy. Sí, i hi ha moltes coses, i amb verdura mateix. De què diguessin, no, és que el plàtan porta més fibra o més proteïnes que una altra fruita, per tant engreixa més. I dius, bueno, doncs aquest comentari te'l pots estalviar perquè el plàtan és sa igual per molt que porti més calories que una altra fruita. No? Què més dona? Sí. Vull dir, 1000 coses. Ja, són 1000 coses que al final... Bueno, sí, és que és això, no? Bé, jo a vegades també soc una mica maniàtica amb el tema de menjar i d'intentar tenir una dieta bastant equilibrada, però que també depèn molt de la teva activitat física després, no? Perquè o sigui, jo menjo un plat de pasta, però després agafo la bici i me'n vaig a treballar en bicicleta i torno en bicicleta. Vull dir, és que, òbviament, necessitaré a la tarda menjar-me un plàtan i un entrepà, no? Perquè si no, arribaré a casa i em desmaiaré. Sí. Clar, sí. Va tot relacionat. Vull dir, si vols una qualitat de vida, doncs fes una mica d'esport, no? Menja bé i relaciona-ho tot perquè tu estiguis bé. Però no et centris en una cosa. Ja. Perquè llavors quan t'obsessiones. Sí. No, és complicat. I tens més coses entre mans? O sigui, continuant, m'imagino que continuaràs amb les peres i dibuixant com més vivències. Però si després et planteja... Ai, perdona, és que t'hem estallat. Vale. No, que si et planteges com generar un altre projecte potser més específic o més com de divulgació, de donar a conèixer a través del dibuix. Sí, m'agradaria bastant. De fet, després d'aquesta exposició tinc aparaulada per fer-ne una altra a Guinardó, en un centre cívic també, que també està relacionat amb els cossos i elles m'han plantejat també de fer alguna xerrada. Que guai. Llavors, sí. Llavors, de moment anar fent cosetes així. Sí que m'agradaria dedicar-li més temps, però, clar, llavors també haig de deixar l'altra feina, no? I és com que va també... O sigui, vaig per temporades, ara per ara realment estic superocupada amb tot i no tinc temps, però el que tingui un forat m'agradaria fer alguna cosa més... com més gran i amb més força. Perquè pogués arribar més, perquè sí que si ajuda, si puc ajudar algú o arribar a algú, doncs guai. Si no... Clar, perquè... Sí, digues. No, que dic que costa molt realment iniciar com alguna cosa, no?, que tingui gran pes, però sempre m'agrada pensar, no?, posar alguna llavor dintre d'algú, no?, i que pugui créixer, doncs ja està. Mentre pugui fer aquesta llavor, donar a conèixer algú o, no sé,
doncs ja amb això ja és suficient. Bueno, i que també és important a vegades, perquè no deixen d'haver-hi fundacions, associacions, psicòlegs que s'hi dediquen, però que a vegades la informació i la imatge de les campanyes que es facin a vegades no connecten amb la persona, no? Amb les persones. Llavors trobo que és superimportant que ja que tens aquest recorregut i tota aquesta experiència i aquesta manera de fer, no? A través dels dibuixos, que es pogués generar com una campanya on realment, no sé, com ho veus. Sí, no, seria guai, però clar, necessito com supertemps per preparar-ho, no? I també per bon començar. És que realment... O sigui, ja he començat, no? Ja amb aquestes petites exposicions ja és un què. Però clar, quin és el següent pas, no? Com... No sé. O sigui, ho veig difícil, perquè hi ha pocs recursos, no? Realment, i hi ha molts artistes. Llavors, és com trobar el gran... Clar, bueno, és trobar el què. El què i el com. I el com, exacte. I petar-ho. Sí. Llavors, doncs, estem amb aquestes. Bueno. Mica en mica. Clar. Sí. A poc a poc. Doncs, no sé, me n'alegro molt d'haver parlat amb tu i de poder veure't, perquè no ens havíem vist fins ara. No, realment. Que portes tu totes les exposicions? Vale, guai. Sí. Sí. Super. Pues, un plaer. Doncs, Gemma, ens vols dir alguna cosa més? Ens convides? On és la pròxima exposició, si us plau? Quan comença? Ai, és veritat. Bueno, una és a la Raval, que me n'havia oblidat també. N'hi haurà una al Centre Cívic del Raval. Super. I l'altra a Guinardó, però no sé, suposo que... No sé quants centres cívics hi ha a Guinardó. Però no recordo ben... No recordo quin... 2? Ai, ara no ho sé, ara em fas dubtar, la veritat. Bueno, Gemma Bru estarà al Raval, Gemma Bru estarà al Guinardó, aneu-la a veure, aneu a veure les seves peres imperfectes i meravelloses. Merci. I merci per donar aquest espai. A vosaltres. Superagraïda. Moltes gràcies, Gemma. Ens veiem aviat. Sí. Adeu. Adeu.